Magdalena Rigó, que es la directora de aquí afuera. Hola, Magdalena, buenas noches. Hola, buen vespre. ¿Cómo fue este ensayo? Háblame primero del ensayo y luego, ¿cómo viste la actuación? Bueno, los ensayos siempre son penosos, porque en sea, mi conamen sea, pero bueno, no, si tú si yo, ve, todo es mejorable, pero ve, porque hem de pensar que no había encantado cap pica de muchos escenarios, por lo tanto, era nou, habíamos vindo a colocar improvisando un poco, pero bueno, ve, yo creo que en el fondo ha sortit. Estoy contento. ¿Cómo viste la participación de la gente de aquí de Campos? Molt bé, molt bé. La gent, si vol, són les nostres festes. Les nostres festes, tothom els aprecia i els adiu. Per cert, el pregoner està d'una vegada perquè m'ha agradat moltíssim sentir el pregó sobre el nostre temps, perquè moltes d'aquestes coses ja l'hem vist com nosaltres, per tant, està molt interessant. Jo t'he vist molt emocionada dirigint la coral. Bueno, això cada director té la seva manera de dirigir. I jo tinc aquesta, i per que m'emocioni, no és que m'emocioni, és que hi dono tot en ser dirigit. I la coral que me respon moltíssim. Tinc un cantall i un monó. Bueno, tengo que agradecerte lo que habéis hecho hoy. Gracias y por estar aquí también. A vosaltres, per haver vingut i per haver-vos informat, ja que també vareu venir a un ensai de la coral, que això també és sacrifici, eh? També s'ha d'agrair. Moltes gràcies. Armes a l'amor i collir-ne tot l'error.